Sabeu aquella picada de mosquit al dit petit del peu? O aquell atac de formigues a la cuina del camping que et fan desitjar la desaparició de tots els insectes? Us ha passat mai? Sí. En un món sense insectes, però, les persones duraríem només uns mesos abans d'extingir-nos del tot. Els insectes són qui multiplica la vida pol·linitzant les plantes, així com una incansable i omnipresent brigada de compostatge. A banda, els insectes són menjar pels ocells. El 40% de les espècies d'aus està caient, en picat, cap a la pèrdua. Els peixos han existit durant 480 milions d'anys, 1000 vegades més que nosaltres. I malgrat això, en els darrers 45 anys hem escapçat la vida marina a la meitat. El capital està empenyent el meteorit, no ens ha caigut a cap cel. I mira, tant de bo a canvi de seguir fent business as usual, estiguéssim perdent només bellesa, companyonia, diversitat, sentit, quan s'extingeixen una o dues espècies. El problema és que quan vam començar a dissenyar les nostres baralles de cartes per anar-hi apostant, vam oblidar que les cartes vestien un castell complex, dins el qual existim sense comprendre'l. El nostre castell estava fet de cartes, fils invisibles, unint cada espècie, inclosa la nostra, amb totes les altres. Cada carta que t'endús fa caure tantes altres cartes. I anem a tota hòstia traient cartes, 3 espècies cada hora de Covid. Simplement un altre accident de cartes de cop precipitant-se. Hi ha una generació que s'està preguntant si val la pena tenir descendència. Les adolescents miren el futur amb un terror que els pregunta si arribaran a velles. N'aprendrem algun dia, mare, d'escoltar els teus ritmes o perdrem el teu xiu-xiueig sota el batec vertiginós de les nostres petites vides. Al final de la història humana, Hèrcules es descobreix mortal. És que no som déus. No som deesses. Mamíferes som, mamíferes. Això que hem retorçat i segrestat com si ens fos aliè era el nostre propi cordó umbilical. Encara vivim dins la mar a l'atmosfera, capes d'un úter protegint-nos. A quin paràsit arrogant se li pot acudir que existeix separat de la víctima que el nodreix?